Oli! Agost arriba i hem entrat en temporada vacacional forta. Si tens pensat anar a un dels territoris on parlen valencià i demanes poder dormir en un hotel, hostal o el que siga, no tingues impediment en preguntar-los si parlen valencià, català, mallorquí. Si te'n vas a Catalunya i et responen en castellà, pregunta, per favor, tindríeu algú que poguera atendre'm en català? Idem si te'n vas al País Valencià o a les Illes. Pots utilitzar la nomenclatura d'eixa terra. Disculpeu, tindríeu algú que parlarà mallorquí? O, disculpeu, tindríeu algú que parlarà valencià? Molt probablement tindreu una resposta afirmativa. En cas que no, o que tinguereu una resposta insolent i antiestatutària, podeu dir-los superamablement. Moltes gràcies, però si no teniu ningú que parli la llengua pròpia, no m'interessa. Adeu. Això és molt positiu. A la primera pot ser que et discriminen, a la segona també, però ja vos dic jo que a la tercera no rebutjaran una família sencera que paga diners, perquè la violència no és bona, però si toqueu la butxaca la gent atén. I damunt estaríeu fomentant que contractaren gent que parla valencià. I no només blanquets d'ulls blaus com jo, molta gent de totes les ètnies sap parlar valencià i li agrada. I damunt estaríeu fomentant que, si no és llengua materna, el seu esforç hagi servit per alguna cosa. Demaneu en les destinacions vacacionals que vos atenguen en valencià. I recordeu-ho, si no volen la vostra llengua, no volen els vostres diners. Au, cacau.